Aigües termals al barri. Mira, és la publicitat d'un hotel amb aigües termals. Com m'agrada. Escolta, per què no hi anem, pare? Sí, ja m'agradaria, però fa mesos que tinc molta feinada a l'oficina i no puc fer vacances. És una llàstima. Al nostre poble d'Ega, totes les cases tenien aigües termals al bany. Com recordo els entrenaments a les aigües termals! Tècnica ninja del submarí! Això mateix. Que bo que era! Vingui, senyor. Auxili! Ara me n'he recordat. Ai! Quina memòria. No brollen aigües termals per aquí a la vora? Saps què? Per què no acabem la terra? Potser en podríem trobar, Tori. Kenichi, si fos tan senzill, aquest barri estaria ben ple d'hotels amb aigües termals. És veritat, tens raó. Shishimaru, ens sumes aigües termals? Ei! Ja l'has trobat! Hola, què voleu? No em puc resistir a l'olor dels rotllets de peix. Ja sabia que en Shishimaru no serviria per això. Mira que feliços! Quines animalades que fan! Escolti, amo, podríem trobar aigües termals abans que ells? Què? Tu també amb aquesta ceba? Té! Bé, espera't, se m'ha acudit una idea fabulosa. Bé, ja està. Caguetxo, porta'm la salsa de soja. Aquí la té, amo. Sí, ha quedat perfecte. Per què ho fa, això, amo? És un truc per fabricar un mapa antic. Ara és el moment. Hola, Kenichi! Havies vist mai una cosa com aquesta? Què és això? És un mapa antic del barri. Es veu que abans era ple de déus d'aigües termals. Ho veus? Sí. Per exemple, sota aquest arbre hi deu haver... Molt bé. Anem a comprovar-ho ara mateix. Gràcies, Kamumaki. Veniu, nois. Sí, anem a comprovar-ho. Acabar! Acabar. A buscar! Acabar! Acabar. A buscar! Acabar! Acabar. A buscar! Acabar! Acabar. A buscar! Sou uns treballadors magnífics que esteu enterrant escombraries. Ai, no. Però què dius? Intentem trobar aigües termals. Són on indica aquest mapa. Me l'ha donat en Kamumaki. En Kamumaki, dius? I, mira aquest mapa. Fa olor de salsa de soja, vull dir... Vine, Shishimaru. Sí, senyor. On vas, Tori? Em pensava que ens ajudaries una miqueta. Què és això? És un detector d'aigües termals. Tu t'has de ficar aquí dins. Aquí? No ho vull fer. Mira, per això tampoc. I tant que sí. Acabar! A buscar! Acabar! Tori, fa hores que estem pencant i no en surt ni una gota d'aigua. Mira, Kenichi, segur que serà fàcil amb aquest detector d'aigües termals. Ostres, fantàstic! Has vist? Què intenta fer la Tori amb aquest trasto? Quina bestiesa! Aigües termals! Aigües termals! Aigües termals! Aigües termals! Aigües termals! Aigües termals! Veieu com reacciona la màquina? Vol dir que ja n'ha trobat. Sirisca! No estan de broma? Estan tocats de l'ala. Faré servir una tècnica ninja. Ah! Tècnica ninja d'hipnosi. Amb els vostres ulls veieu les aigües termals. No, no pot ser! Aigües termals? Que bé que estic! No em vull moure d'aquí. Ja veuràs, li prendrem el detector d'aigües termals. Sí, fem-ho. Som-hi! En Kamumaki no se n'ha adonat que està hipnotitzat. Anem! Sí. Ara us despertareu. Va! Ginzo, estàs tot despullat! I per enganyar els enemics, primer has de poder enganyar els amics. Encara no fa cap senyal. Va, vinga, sortiu. Brolleu aigües termals. Estic esgotat. Jo també. Hem caminat moltíssim i no fa cap senyal. Aquest detector deu ser fals. Hem perdut el temps. Maleït trasto! Ho has sentit? Una reacció increïble. És aquí! Guanyarem, a Tori! Vinga, ràpid! Ai, fan nosa. Un, dos! Què és això? No pot ser!
Però què passa aquí? Què diu? Què Sí, l'aigua passa? baixa de nivell, no ho sé pas, què passa? Mare meva, no pot ser. Hi ha una fuga d'aigua. Ah, és per allà. Són fabuloses les aigües termals. Que bé, sóc feliç. Jo també. No m'ho puc creure. Les he trobades jo, sóc un geni. Però què passa? És estrany. Has sigut tu, Marrec? Però què has fet aquí? Hola, senyors! Benvinguts a les aigües termals Camumaki. Prou bestieses. Creus que aquí en sortirien d'aigües termals? Mira-ho bé, això. La veritat és que n'han sortit, no? Heu fet un forat a la paret dels banys públics. No pot ser. No m'ho puc creure. Txi! Em sembla que hem fet un disbarat. Vaja, l'hem feta bona amb les aigües termals. Nyi, nyi.